Morfosintaxi, construcció d'oracions. Pragmàtica, respondre a la pregunta què? Lèxic semàntica, menjar i aliments. El bebè menja puré. Què menja el bebè? El bebè menja puré. La vaca menja herba. Què menja la vaca? La vaca menja herba. La xiqueta menja un entrepà. Què menja la xiqueta? La xiqueta menja un entrepà. El cavall menja herba. Què menja el cavall? El cavall menja herba. L'àvia menja un gelat de xocolata. Què menja l'àvia? L'àvia menja un gelat de xocolata. L'avi menja galetes amb melmelada. Què menja l'avi? L'avi menja galetes amb melmelada. Molt bé! Moltes gràcies! Fins l'altra!